dia. Bé, jo només unes petites paraules introductòries. En primer lloc, moltes gràcies per venir. Podríem fer aquest acte com a continuïtat a una sèrie d'actes que vam començar ja l'any passat, una mica per fer palesa que les biblioteques no tenim aquell paper tradicional que hem tingut sempre, sinó que cada vegada anem adquirint i anirem adquirint, si Déu vol, potser properament, diu l'administrador nou, proper rols. Aleshores, jo els volia agrair sobretot al rector la seva presència i a la doctora Freixa com a coordinadora de tot aquest acte. Pensem que aquests dos llibres que avui es presenten, o quatre, perquè tenim una versió en dues llengües, és el fruit d'un treball molt important que sota la part de la comissió el que s'ha pogut fer és una harmonització entre tots els estats membres sobre la legislació sobre violència de gènere. No? Doncs res més, agrair a tothom, els presents, els ponents, la seva presència i esperem que l'acte li agradi a tothom. L'angle sempre importa. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a tots vosaltres a la presentació d'aquests dos llibres que tenen un nexe comú en el seu origen, el que provenen del projecte europeu Equal Gender, i que tenen també un nexe comú en el seu contingut, que és la protecció de les víctimes de la violència de gènere. La temàtica dels llibres és allò que es diu de rabiosa i trista actualitat. Que la persistència del problema ens fa vergonyir a tots. No una mica, sinó molt. En una societat equilibrada, cap violència és admissible ni tolerable. Destacar que l'obra que es presenta és el fruit de la col·laboració interuniversitària. La Universitat Autònoma, la Universitat Rovira i Virgili Autònoma de Barcelona, la Universitat Rovira i Virgili, i ara no sé si ho diré bé, la Universitat de Szczecin, a Polònia. I també de la col·laboració de diferents experts, especialistes i professionals. Crec que el seu interès és, com a mínim, doble. El primer com a obra universitària. I el segon, com a instrument per influir i conscienciar a la societat sobre el problema de la violència de gènere. I quan ho fem, quan ho fan des de la universitat, això aporta un plus de rigorositat i de credibilitat. És, per tant, un bon exemple de com el coneixement que es genera i destila en la universitat pot acabar produint un servei a la societat en la línia de millorar-la i fer-la més digna. Vull acabar agraint a les autores i als autors del llibre la iniciativa per desenvolupar el projecte i els llibres, i el resultat que han estat els llibres. Obres com aquestes són cada dia més necessàries per demostrar a la societat que els problemes que ens inunden poden ser analitzats i perspectives de solució poden ser oferides. Cal donar més passos com aquest i contribuir sense descans a fer una millor societat en benefici de tothom. I per tant, acabo dient que per mi avui és un plaer com a rector de la universitat i com a ciutadà estar en la presentació d'aquests dos llibres coordinats per una bona amiga, que és la doctora Teresa Freixas. Moltíssimes gràcies i ara passarien les paraules als que realment en saben del tema, perquè ens puguin trobar la meva xuleta. Molt bé, a continuació li passarem la paraula a la doctora Teresa Freixas, que és catedràtica de dret constitucional a la nostra universitat i també catedràtica a persona Jan Monnet. Tot un honor per la nostra universitat. Moltes gràcies, rector, per haver tingut la iniciativa d'estar amb nosaltres aquí en aquest acte, perquè tot s'ha de dir, jo vaig demanar institucionalment qui de l'equip rectoral es podia acompanyar i el rector va dir jo us acompanyaré. Això realment és tot un honor.
honor tenir-te aquí i bueno, també, a més de ser un honor, ens dona una projecció diferent dintre de la nostra universitat. Hem fet altres coses, també altres membres de l'equip rectoral ens han acompanyat en presentacions, però avui és el rector i un rector és un rector. Li hem d'agrair molt especialment perquè l'agenda d'un rector avui en dia ja és pitjor que la d'un ministre. Per tant, que hagi trobat el forat per acompanyar-nos és també molt agraït. I us vull agrair no només amb el meu nom, sinó amb el nom de tot l'equip que hem treballat no només en aquest llibre, sinó que l'equip ens distribuïm entre diferents projectes, sinó també de tots els companys que han pogut col·laborar perquè això avui en dia sigui realitat, i també en nom de l'equip de Pogender. Tenim també altres persones que intervindran, també sempre com un invitat extern que ens fa una mica el contrapunt en aquesta sessió, el professor Gonçal Mayos de la Universitat de Barcelona. També li vull agrair personalment que estigui aquí. I a les companyes de la Rovira i Virgili que hagin vingut. No és massa lluny, però realment cal també organitzar-se per poder-ho fer, sobretot ara a final de curs, quan tots anem tan estressats, per dir-ho d'alguna manera. Acabar aquest projecte amb aquestes publicacions ha estat tot un repte, perquè, com després us explicaran, ha estat bastant complicat de poder fer aquesta investigació i poder arribar a aquests resultats. I això és degut a que és un tema del qual se'n parla molt, però sobre el qual hi ha poques aproximacions científiques i sobretot des del món del dret, quan això ho presentem en una dimensió que excedeix del nostre àmbit territorial. És a dir, quan això és una europea, quan això no es tracta de veure un pla d'acció en un lloc petit i determinat. Això significa que s'ha de veure el perquè de la necessitat de que des de la Unió Europea s'hagi impulsat un projecte sobre algo que és un instrument de cooperació judicial, que és l'ordre de protecció. Els llibres venen a voler mostrar què és el que cal fer per poder tenir una ordre de protecció que s'apliqui a víctimes de violència de gènere, perquè nosaltres hem partit d'un pressupost. En els tractats de la Unió Europea es garanteix la lliure circulació. Aquesta lliure circulació és un dret de ciutadania que fa que un pugui moure's per treballar, per viatjar, per qualsevol raó, entre els diferents estats membres. I, clar, quan estem en el cas d'una víctima de violència de gènere, aquesta persona pot tenir una determinada protecció que li hagi donat un jutge en el seu país, com ens passa aquí a Espanya, que nosaltres tenim una ordre de protecció des de l'any 2003, amb uns efectes. Una persona ho demana perquè és víctima de violència i li donen una protecció específica. Clar, però és que aquest jutge que ha donat una ordre de protecció específica, l'àmbit territorial d'aquesta protecció és Espanya. Aquesta protecció no va més enllà. Si aquesta víctima se'n va a un altre país, allí no li apliquen les mesures de protecció que nosaltres tenim i potser no li apliquen cap. Clar, si el dret de lliure circulació és un dret de ciutadania, no pot ser, com a concepte, que en exercici d'un dret de ciutadania un perdi una protecció que li han donat en un lloc, simplement per traslladar-se en un altre país. I aquesta és la lògica de l'ordre de protecció. Aconseguir que quan una persona, qualsevol estat membre de la Unió Europea, bé, val a dir que són 26 estats els que estan concernits per la directiva, perquè hi ha unes clàusules que ja ho sabeu els que heu estudiat dret, o 19, és a dir, hi ha dos estats que han dit nosaltres aquí no ens hi sentim concernits i per tant estem fora. Bé, doncs, quan una persona va en un altre país no pot sentir-se desprotegida. Però, clar,
cal establir algun mecanisme perquè això sigui una realitat. Perquè el dret té, ara per ara, encara un efecte territorial. No hi havia cap norma a la Unió Europea que es pogués aplicar amb caràcter general en els estats membres per donar aquesta protecció. I per què no hi era? És una pregunta que ens hem fet moltes vegades. Per què no hi era aquesta norma general? Quan tots ens hem de parlar de plans d'acció, els projectes d'AFNE, és a dir, la promoció d'aquesta qüestió, però cap norma estrictament dirigida a la protecció de les víctimes de violència de gènere en àmbit europeu, norma de hard law, és a dir, de dret vinculant i aplicable immediatament, no n'hi havia cap. I s'havia intentat un munt de vegades. Jo vaig participar en un altre projecte d'AFNE anys endarrere per poder fer una proposició de directiva en aquest sentit. La comissió va dir, no tenim base jurídica. És a dir, per poder fer una directiva s'ha de tenir una base jurídica en els tractats. Això no hi ha cap discussió. Bueno, pues, ha arribat un bon punt en què la protecció a les víctimes ja té un suport en els tractats. Perquè els tractats incorporen específicament la igualtat d'homes i dones com a element transversal de totes les polítiques comunitàries i a més també dona capacitat a la Unió Europea per prendre accions per lluitar contra tot tipus de discriminació, entre altres per raó de sexe i d'orientació sexual. I quan amb el Tractat de Lisboa la Carta de Drets Fonamentals té valor jurídic de tractat, en ella, a la Carta de Drets Fonamentals, es prohibeix la tortura, els tractes inhumans i degradants, es faculta a lluitar contra tot tipus de discriminació, s'estableix la igualtat de dones i homes en tots els àmbits i, per tant, diguem-ne, aquí, directament, sobretot pel fet de prohibició dels tractes inhumans i degradants, tenim una vinculació molt clara entre el que podria ser una directiva de protecció a víctimes, perquè tota víctima, sobretot en aquests casos, és objecte de tractes inhumans i degradants. Una interpretació de conjunt d'aquestes disposicions ens podria portar a pensar que ja teníem prou de bases jurídiques. Ah, no, encara no. Perquè la lluita específica contra la violència de gènere només va poder ser acordada a nivell europeu com una declaració que s'afegeix al tractat. Una declaració no és hard law, és soft law, és dret d'orientació. Per tant, diguem-ne, la base jurídica era encara feble. I per què surt pues, una directiva que diu que vol, d'alguna manera, afavorir que hi hagi una protecció a les víctimes? Bueno, sorgeix com a iniciativa, en el seu moment, de la presidència espanyola, perquè nosaltres aquí teníem una ordre de protecció que hem una mica presa com a model en aquest àmbit. I era una proposició que era una ordre de protecció per les víctimes específiques de violència de gènere. La comissió va tenir els seus dubtes primer per un motiu. Perquè nosaltres l'ordre de protecció la tenim en l'ordenament jurídic dintre de l'àmbit penal. I la lluita contra la violència de gènere, la llei, perquè és una llei integral, també té aspectes penals i tot era dintre de l'àmbit penal. El jutge penal era el que preneia les mesures de protecció a les víctimes. Però hi ha molts estats de la Unió Europea que ho tenen dins l'àmbit civil. I, és clar, l'àmbit civil té mesures que poden prendre els jutges que són d'una naturalesa molt diferent de les mesures d'àmbit penal. I la comissió va dir, no, és que no pot ser perquè vostès presenten un projecte que té els seus efectes en l'àmbit penal, però hi ha països de l'àmbit civil que no podran de cap de les maneres connectar amb aquesta qüestió. A més es va afegir un altre debat perquè quan finalment es presenta una primera proposició és una proposició per protegir víctimes i el Parlament Europeu es divideix en dos blocs, els uns que deien bueno, doncs per víctimes de violència de gènere, altres que deien home, també podríem incloure víctimes del terrorisme, altres van arribar a proposar també víctimes d'accidents de tràfic, perquè, clar, amb la lliure circulació automobilística doncs, també pot haver necessitat de mesures de protecció a víctimes d'accident, que la legislació entre els països és completament diferent i a vegades tens molta protecció i a vegades gairebé no en tens.
Bé, finalment el consens que es va arribar a adoptar per poder tenir directiva va ser fer una directiva d'àmbit penal que fos per a tot tipus de víctimes de delictes violents. I dintre dels considerandos de la directiva es fa una referència específica a què es pot aplicar i que també està pensada per protegir les víctimes de violència. I aquí és on ens vam agafar nosaltres com a juristes per presentar aquest projecte. Cal pensar que la transposició de la directiva, com vostès saben, quan s'adopta una directiva, els estats membres l'han de poder transposar. Aleshores, la transposició de vegades es fa amb un acte únic, és a dir, una sola norma, o de vegades es fa amb diferents normes. I vam dir, tenim que plantejar una sèrie d'orientacions i d'indicadors que permeti una transposició d'aquesta directiva penal, evidentment, perquè és de naturalesa penal, però que serveixi per protegir específicament a les víctimes de violència de gènere. I vam estar treballant en aquesta direcció. Quines mesures es poden prendre a partir d'aquesta directiva? Bueno, aquesta directiva dona unes mesures molt concretes de protecció. Hem de pensar que quan parlem de l'ordre de protecció a víctimes de violència de gènere no podem fer el paral·lelisme amb el que nosaltres tenim com a llei integral que agafa tots els àmbits, l'administratiu, el social, el laboral, penal, tots. L'ordre de protecció el que implica és que la persona a la que li donin, com a mínim, hi hagi tres mesures que estan incloses a la directiva i que el jutge, com a mínim, a la protecció doni aquesta protecció. I és una protecció molt senzilla i molt petita, però que és un gran pas pensar que això pugui ser aplicat a tota Europa. Ho hem de pensar en aquesta dimensió. En el dret europeu moltes vegades pensem que ens solventarà tots els problemes i no. Ens donen unes respostes que de vegades són per terrenys molt específics. Però que si funcionen, l'efecte multiplicador que poden tenir és realment molt positiu. Bé, doncs en aquest cas, bàsicament el que va dirigir aquesta directiva és a que la persona que en un país li donen una ordre de protecció, quan se'n va a un altre país, un altre jutge de l'altre país li doni una protecció equivalent que impedeixi que la part agressora, sempre dic la part agressora perquè tot i que la major part són dones també pot existir en un percentatge limitat, però existeix la violència inversa, doncs la part agressora no pugui tindre fàcil tornar a agredir a la víctima pel fet que hagi perdut la protecció que tenia en el país d'origen. Per tant, que no se li pugui apropar, que de vegades si porta algun sistema de vigilància, aquest sistema de vigilància pugui continuar, però no s'exigeix a la directiva que la protecció sigui igual a tots els països. Han de ser mesures equivalents. I això per què? Doncs perquè si són mesures de caràcter penal, la Unió Europea no té competències en matèria penal. Són competències encara que resideixen en els estats. Té competències en matèria de procediment que pot comportar un lligam amb el dret penal. Però el dret penal no tenim un codi penal europeu. I no el tindrem fins que els estats vulguin que existeixin, perquè la Unió Europea funciona en base al principi d'atribució. I si un estat no vol atribuir una funció a la Unió Europea, pot bloquejar aquesta atribució. Per tant, el que sí que s'ha aconseguit que la Unió Europea sigui competent és per establir uns mínims que funcionin en matèria d'ordre de protecció a les víctimes de violència de gènere. Hi havia uns precedents. Tots haureu sentit parlar de l'ordre europea de detenció i entrega. Hi ha una ordre, automàticament, passa per tots els països i aleshores qualsevol país deté a la persona que compleix amb els requisits perquè hi hagi aquella ordre i després sigui entregada al país que la reclama.
hi ha una llista de delictes, és a dir, no es pot fer de qualsevol manera. Bueno, doncs és una mica semblant amb l'ordre de protecció a les víctimes. Hi ha una sèrie de requisits. I això significa que si jo tingués aquí una ordre de protecció i me n'anés a França, doncs hauria d'arribar a França. I clar, aquí què passa? Com saben els jutges francesos que jo tinc una ordre de protecció? La directiva també diu que he de crear algun sistema, per exemple, doncs creant una autoritat nacional de contacte o a través d'altres mecanismes, que faci que quan jo tinc una ordre de protecció aquí puguem comunicar a l'autoritat corresponent de França que jo me n'aniré a França i que m'hauran de donar una protecció equivalent. Per tant, la directiva també exigeix que s'estableixin aquests mecanismes que avui en dia són molt factibles perquè amb les noves tecnologies és fàcil tenir aquesta informació. Clar, perquè jo pugui activar, tenir la protecció a França, he de saber que la puc tenir aquesta protecció. I aquí té una altra cosa. La directiva també exigeix que es doni informació i que hi hagi facilitat per poder saber perquè un pot ser objecte d'aquesta protecció. I per tant, s'han d'establir mesures que ens facin accessible la informació. I doncs, bueno, doncs això, les pàgines web, tots els plans contraris a la violència de gènere, etc., etc., s'haurà d'incloure una finestreta que digui ordre de protecció per activar-la. I a més, claro, a més d'activar aquella qüestió, haurà d'estar en alguna llengua que comprenguem, no? Perquè no tothom, i avui en dia amb totes les migracions, etc., i la incidència, que encara que no sigui correcte de dir-ho, però la incidència que té el tema de violència de gènere amb determinades col·lectivitats és molt important, doncs tot això hauria d'estar accessible amb idiomes que les potencials víctimes poguessin saber, i per tant poguessin activar el mecanisme de protecció. Una altra qüestió que també és accessòria, però que també és molt important, és que, i aquí tenim problemes tècnics encara, és que la part agressora en tema de violència de gènere moltes vegades és subjecte a control electromagnètic, el fòmlic, que es diu. És a dir, aquests mecanismes que li posen amb un al braç, al peu o amagat on sigui i que permet la seva, que el detectin per veure on està. Si la mesura que té l'ordre de protecció és que no pugui estar, per exemple, a menys de 30 quilòmetres de la víctima, claro, pues saber exactament on és. Però no tots els països tenim el mateix sistema, ni tots, perquè tot això es fa per satèl·lit, llavors ni tots tenim el mateix equip informàtic. I encara s'ha d'avançar bastant per poder tenir aquesta qüestió controlada a nivell de tota Europa, de manera que es pugui fer efectiva aquesta mesura de tenir una altra vegada controlat l'agressor sobre aquestes qüestions. No em vull extendre més perquè us parlaran específicament dels objectius que teníem en el projecte i com els hem aconseguit les meves companyes. Només he de dir una altra qüestió, i és que com que aquesta ordre de protecció era de naturalesa penal, es va fer una directiva, i per tant els països que la protecció a les víctimes la poden tenir més situada en l'ordenament civil es veien una mica perjudicats per aquest fet, la directiva és de l'any 2011, s'ha acabat el cas de transposició precisament a començaments d'aquest any. Nosaltres hem transposada, en el cas espanyol ja tenim feta la transposició, de manera bastant correcta, però no tots els països encara la tenen feta, i la Comissió Europea, per poder fer que tota Europa quedés coberta en matèria de protecció a víctimes, va adoptar juntament amb el Parlament Europeu i el Consell un reglament. Diferència entre directiva i reglament. La directiva s'ha de transposar, el reglament és d'aplicació directa. Aleshores, va aprovar un reglament que estableix la protecció a les víctimes en matèria civil. I aquest reglament en matèria civil també el va organitzar la Comissió de manera que la seva entrada en vigor fos paral·lela a l'entrada en vigor de la directiva.
de tal manera que quan ja s'hagin adoptat totes aquestes mesures en els països per establir la protecció equivalent, tot vagi en paral·lel i el fet que la regulació sigui d'ordre civil no signifiqui que la víctima es quedi sense protecció. Això seria, grosso modo, el context del per què d'aquesta investigació. Val a dir que hem presentat una altra vegada amb la Universitat Rovira i Virgili un projecte per continuar fent la investigació en la part civil, per poder tenir d'aquesta manera el mapping tot complet, tant pel que fa a la protecció que és de naturalesa penal, l'ordre de protecció, com el certificat, que llavors es diu certificat, que en derivaria del reglament que dona la protecció amb caràcter civil. Esperem poder continuar treballant en aquesta línia. Moltes gràcies. A continuació té la paraula la senyora Bettina Stable, que és professora Stable, sí? Sí. Professora de Dret Constitucional a la nostra universitat. Muchas gracias. En primer lugar, me gustaría agradecer a los organizadores de este evento, a la biblioteca, también a los invitados, al rector, a la doctora Freixas y al público. Trataré de presentar el primer libro que se llama Protección de las víctimas de violencia de género en la Unión Europea. Empezaré con elementos de metodología, luego explicaré un poco cuáles son los problemas a los que nos hemos enfrentado y acabaré con las conclusiones de este primer libro. ¿Cuál es la metodología que seguimos para este libro? Se nutre de dos principales fuentes, que son la información proporcionada por las autoridades nacionales a través de una encuesta, que explicaré más adelante, y la legislación nacional proporcionada por expertos nacionales, instituciones oficiales o simplemente buscada en los boletines oficiales. La encuesta fue realizada por nuestro equipo, por el equipo Hipogender, y revisada por profesionales especializados. Fue enviada a las distintas autoridades nacionales encargadas de la implementación de la directiva. El objetivo era colectar información sobre la legislación relevante sobre la violencia de género y sobre varios asuntos relacionados con las medidas de protección disponibles para las víctimas. 23 de los 26 estados respondieron a la encuesta, solamente Malta, el Reino Unido e Italia no contestaron. Representa el 88,4% de los estados concernidos. Es un porcentaje bastante satisfactorio, a pesar de que la calidad de las respuestas también es variable. La calidad de las respuestas y el nivel de las respuestas también son indicadores a la hora de evaluar el nivel de interés y de cooperación de los estados en estas materias. Sobre la base de nuestra investigación y de la información proporcionada por expertos nacionales, elaboramos un repertorio de la legislación vigente relativa a las medidas de protección para las víctimas de violencia de género. Y a partir de estos resultados, redactamos 26 informes nacionales, uno por cada estado. El objetivo era analizar la legislación y las prácticas existentes en cada uno de los estados en torno a la protección de las víctimas de violencia de género, yendo entonces más allá de lo establecido estrictamente por la directiva. Finalmente, hicimos un análisis transversal de estos informes nacionales con el fin de destacar las diferencias y similitudes y también para identificar indicadores para transponer correctamente la directiva. Y estos indicadores estarán explicados por la doctora Oliveras más adelante. Para resumir, el primer libro contiene los resúmenes de los informes nacionales, la muestra de la encuesta y sus resultados,
algunas conclusiones y el directorio de la legislación. Se puede descargar en la página web del proyecto, tanto en castellano como en inglés. Ahora, ¿cuáles son los problemas a los que nos enfrentamos? En primer lugar, es necesario destacar el problema lingüístico. Fue un auténtico reto trabajar con tantas versiones lingüísticas. Puedo asegurar que no es fácil trabajar con la legislación en checo, por ejemplo, y en muchos casos tuvimos que trabajar a partir de traducciones, no siempre oficiales, al inglés, lo cual añadió una dificultad todavía al estudio. El segundo elemento consiste en poner en evidencia una obviedad, de que los sistemas jurídicos de los estados son muy diferentes. Era una conclusión predecible, pero no se puede infravalorar. Existen 26 sistemas legales diferentes, con diferentes políticas, diferentes normas, jurisprudencia en torno a la violencia de género. Y esto, además de provocar inseguridad jurídica, dificulta el establecimiento de estándares comunes e impide el desarrollo de una única y sólida doctrina europea sobre el género. Otro problema fue relativo a la legislación vigente y a los estados de transposición de la directiva. Cuando estábamos realizando el estudio, diversos estados estaban justamente reformando su legislación interna para adaptarla a la directiva. Y finalmente se puede mencionar el problema de la dispersión legal. La mayoría de los estados no cuenta con una legislación específica sobre violencia de género y aún menos sobre medidas de protección para las víctimas. Entonces, la regulación se encuentra en las disposiciones generales en el ámbito civil y penal, por ejemplo en el Código Penal, en el Código Civil, etc. En leyes sectoriales sobre violencia doméstica o violencia de género, y también en algunos estados en las leyes del cuerpo de policía. Ahora explicaré brevemente las conclusiones del primer libro, que fueron el punto de partida luego para el segundo libro. En primer lugar, cabe destacar que no existe una definición legal común de la violencia de género, ni a nivel europeo ni a nivel nacional. Y términos como violencia de género, violencia doméstica o violencia intrafamiliar se suelen utilizar para nombrar al mismo fenómeno. Este vacío legal no solo puede poner en peligro a la víctima, sino que también conlleva que determinadas víctimas no beneficien de la protección necesaria. Puede conllevar que algunos actos violentos, como por ejemplo la violencia ejercida contra un cónyuge en una pareja del mismo sexo, estén protegidos en algunos sistemas legales, pero en otros no. Y estas víctimas estarán protegidas por medidas cautelares propias de los delitos comunes. Y estas medidas cautelares entonces no tomarán en consideración las características peculiares de la violencia de género. Luego, las medidas de protección pueden ser de orden penal, de orden civil y de orden policial o administrativo, como ya ha sido mencionado. En España, por ejemplo, como ya lo saben, son medidas de orden penal, pero en Austria no es el caso y se contemplan medidas de orden civil. En general, las medidas de orden civil son más ágiles que las penales, pero las penales están asociadas con mayores garantías procesales. Y luego también podemos preguntarnos qué pasa cuando una autoridad nacional civil tiene que reconocer una medida penal. Cuando entramos en el orden penal mismo, aunque las tres medidas previstas por la directiva pueden identificarse en la mayoría de los estados concernidos,
no siempre coinciden exactamente con la formulación ni con el alcance que propone la directiva. Además, la naturaleza jurídica de estas medidas es variada. En algunos casos se configuran como medidas cautelares, en otros casos son penas principales y en otros son medidas alternativas a la prisión. La duración de las medidas de protección también es muy variada de un estado a otro, como lo es la posibilidad de prorrogarlas, modificarlas, revocarlas o anularlas. Y este factor hace presagiar ciertas dificultades a la hora de aplicar efectivamente la directiva. Con respecto al control de la ejecución de las medidas de protección, como ya ha sido mencionado, se ha detectado una escasa utilización de mecanismos de control electrónico. Y ello puede provocar un aumento del riesgo para la víctima cuando los mecanismos de protección son más perfeccionados en el estado de origen que en el estado de destino. Finalmente, como también ya ha sido mencionado, la directiva es completada por un reglamento, el reglamento 600 del 2013, que se refiere a las mismas medidas de protección que la directiva, pero en la guerra civil, y pone en marcha un mecanismo de reconocimiento diferente. Esta duplicidad puede ser fuente de confusión, no simplemente para los operadores jurídicos que emiten o ejecutan las órdenes europeas de protección, sino también para las víctimas. Y entonces tendremos que ver cómo se combinan estos dos instrumentos. Y terminaré con una nota sobre la efectividad de la orden de protección europea, dada, como lo hemos visto, la diversidad de las regulaciones penales, por una parte, a nivel estatal, y la complejidad del procedimiento de reconocimiento mutuo establecido por la directiva. Parece ser que la efectividad práctica de la orden de protección dependerá en gran medida de la actitud y de la disposición a colaborar de los Estados miembros y de la coordinación ejercida a nivel de la Unión Europea. Gracias. A continuació, la doctora Neus Sol. No? Ja ho he passat al costat que tenia l'error. Es diu Oliveres. Sempre s'introdueixen casables. Sí. Ara ho diré. La doctora Neus Oliveres. La doctora Neus Oliveres. En primer lloc, gràcies a la biblioteca per aquesta iniciativa. Estic encantada d'estar aquí, d'estar a aquesta universitat, que a més, amb aquest temps que fa i el d'or, és preciós, o sigui, és espectacular estar amb el Maris, m'encanta estar aquí. Aleshores, jo us explicaré ara quins són els indicadors que vam donar nosaltres per la directiva. Què són aquests indicadors? La idea és, la directiva, efectivament, com s'ha explicat, s'ha de transposar als estats, i per tant, el treball que hem fet en aquest segon llibre, el teniu aquí, l'Orden Europea de Protecció, consisteix en donar indicacions als estats de com han de fer-ho. Però està molt lligat al que és pròpiament la directiva. Per tant, si no tenim clar la directiva, a vegades el que us explicaré pot ser una miqueta tècnic, per dir-ho així. Per tant, intentaré anar a poc, si de cas només explicar alguns d'aquests indicadors, perquè veieu una miqueta quina ha sigut la nostra tasca, la resta els teniu en el llibre, per tant, us llegiu, us el descarregueu a la pàgina web, i en tot cas, però veieu una miqueta quina ha sigut les nostres discussions, com hem anat fent aquest acord. Aleshores, d'entrada, la idea és, la directiva, com molt bé ha explicat la doctora Freixas, és un mecanisme de cooperació judicial en l'àmbit penal. Això vol dir que és un mecanisme... Se'm sent? Sí. Això vol dir que és un mecanisme en què el que estem intentant és posar en relació
als òrgans, diríem, judicials, les autoritats judicials dels països, dels diferents estats, d'acord? Com funciona una EPO? Una EPO vol dir que hi ha unes mesures prèvies adoptades en un estat membre, que la persona que té aquestes mesures se'n va a un altre i, per tant, demana un nou instrument, que és l'Ordre Europea de Protecció, per tant tenim un altre instrument, a l'estat d'origen, que és l'estat d'emissió. L'estat d'emissió llavors anirà a un altre estat, en aquest altre estat anirà amb aquesta Ordre Europea, no anirà, perdoneu, hi haurà la transmissió per part de l'autoritat de l'estat d'emissió, li passaran a l'autoritat de l'estat d'execució, com s'anomena, i aquest estat d'execució, d'acord amb la seva normativa interna, aplicarà unes mesures de protecció equivalent. És a dir, no, no la mateixa protecció, no les mateixes mesures, sinó mesures de protecció equivalent. En tot cas, aquestes mesures no són tantes, són tres. Les úniques que preveu la directiva, que ja les hem dit, però són la prohibició de la distància determinada, la prohibició de posar-se en contacte amb la víctima i la prohibició de l'agressor d'estar a l'entorn dels llocs que freqüenta la víctima. La primera i la tercera poden semblar iguals, però són igual. Una és la distància respecte de la víctima i l'altra la distància dels llocs on està la víctima, on viu, on treballa, etc. D'acord? Aquestes són les úniques tres que seria possible, diguem, moure les mesures d'un estat a l'altre. D'acord? Per tant, aquesta seria una mica diguem, el marc en el que ens movem, el que s'ha de transposar. Dit això, pel que fa als indicadors, hem seguit una mica el que diu la directiva. Les diferents mesures, els diferents articles el vam agrupar i vam fer 11 ítems, 11 grans indicadors, i cadascun d'aquests encara està dividit, subdividit amb ítems, diguem, més concrets, més detallats sobre alguns aspectes. Òbviament no us explicaré tot això, jo ho he dividit per l'exposició en 4 grans grups, en 4 grans tipus de mesures. Una que fa referència al que són pròpiament les mesures de protecció, una altra al procediment per adoptar aquesta Ordre Europea de Protecció, després què passa quan s'incompleixen aquestes mesures, és a dir, és una norma però no necessàriament s'ha de complir, ja ho sabem, i finalment també una mica perquè l'Ordre Europea de Protecció provenia d'aquesta protecció integral que tenen les víctimes en l'àmbit espanyol, també vam preguntar en aquesta enquesta a la que ha fet referència a la professora Stable, també vam preguntar altres elements, altres mesures de protecció que podien tenir les víctimes de violència de gènere, que no eren pròpiament aquestes tres que hi ha a la directiva, que no eren pròpiament de l'àmbit penal. I vam pensar que això també era interessant doncs, explicar-ho, posar-ho de manifest perquè llegeixi el llibre en sigui conscient. Aleshores, començo parlant primer del que són les mesures de protecció en concret. Aleshores, aquí el que vam veure és que als diversos estats hi havia mesures de molt tipus, però sobretot hi havia una primera, diguem, classificació que podíem fer les mesures a molt curt termini, que són les que pot adoptar, normalment es coneixen com barring orders, és a dir, arriba la policia, hi ha una situació gravíssima de violència, li agafa l'agressor i se l'emporta durant 3 dies, no et pots acostar a casa, que és el temps que li dona la víctima doncs, a recuperar les coses, marxar o buscar un altre lloc, posar fi a aquella solució. Però són aquestes mesures a curt termini o mesures a més llarg termini, que és doncs, ja ha començat el judici i durant tot el període del judici, doncs, durant 6 mesos, té aquestes mesures d'allunyament, aquestes 3 mesures que hem donat. Aleshores, la nostra indicació en quin sentit va anar? S'ha de tenir en compte aquesta diferència d'aquestes mesures. Per què? Perquè una mesura de curt termini, aquestes barring orders, no té sentit que vagi a una Ordre Europea de Protecció, perquè estem parlant d'un termini molt curt, 3-4 dies. Aleshores, aquestes, diguem, no entrarien dintre de l'Ordre Europea de Protecció. També és veritat que aquestes mesures curtes es poden allargar, llavors poden anar al jutge, aquestes que adopta la policia en el moment així de més violència, de crisi, diguem, aquestes es poden allargar. Aleshores sí que tindria sentit que es prevegués la possibilitat que això donés lloc a una Ordre Europea de Protecció. Aleshores, una altra qüestió, aquesta més tècnica, a veure si sou capaç d'explicar-la. Les mesures de protecció poden ser mesures cautelars o poden ser penes, és a dir, prèvies o posteriors. I, a més, poden estar dictades per una autoritat civil o una autoritat penal. Tots aquests elements
entenem que els estats ho han de posar molt clar, ho han de deixar molt clar en la seva normativa de transposició i sobretot han de donar solucions. És a dir, posaré un exemple pràctic perquè s'entengui millor. En el cas d'Espanya, Espanya té mesures únicament penals. Si resulta que la víctima se'n dona a Àustria, que només són mesures de tipus civil, això a la transposició tant d'Espanya com d'Àustria ha de quedar molt clar en el sentit que Àustria, tot i que siguin mesures penals les d'Espanya, ha de determinar quines seran les seves mesures civils equivalents que donin la mateixa protecció a la víctima. Per tant, aquest element, és a dir, la naturalesa d'aquestes mesures i qui les dicta, s'ha de tenir en compte a l'hora de transposar la normativa. Com veieu, nosaltres eren tot més consells, indicacions, recomanacions, és a dir, no fem la normativa als països, està clar. Més coses, aquesta és molt fàcil. Seria interessant que la durada temporal de les mesures de protecció s'aproximés, perquè hi ha molta variació entre uns estats i altres. Per tant, seria interessant que els estats intentessin tenir la mateixa durada, més o menys homogeneïtzar aquesta durada. I també seria interessant pensar que les víctimes puguin demanar més d'una, un ordre de protecció que vagi a més d'un estat. Això també és una cosa que es tingui en compte, un element que es tingui en compte en la transposició de la directiva. Pot ser que hi hagi una víctima que, per la raó que sigui, té previst anar a Espanya i França i moure's entre aquests dos països, per exemple, per qüestió de feina. D'acord? Aleshores, potser seria interessant també que l'ordre de protecció contemplés aquest aspecte. Pel que fa al procediment de, per adoptar una ordre europea de protecció, és a dir, ja tenim les mesures i ara volem demanar una ordre europea de protecció. Aquí hi ha algunes qüestions que són importants tenir en compte. Aleshores, un ordre de protecció, o unes mesures més que un ordre de protecció, unes mesures de protecció, en molts països no només les demana la víctima, sinó que també poden demanar-ho altres persones, per exemple, al Ministeri Fiscal, o al cònjuge, o altres persones que tinguin coneixement. Això vol dir que pot ser que una víctima no hagi demanat mesures de protecció, aquestes tres que hem dit. En canvi, l'ordre europea de protecció només la pot demanar la víctima, d'acord amb la directiva. Per tant, quan hi hagi una transposició d'aquesta directiva, els estats han de deixar molt clar a la víctima que només ella pot demanar-ho, que no ho farà ningú, sobretot en els casos en què no ha sigut ella la que inicialment ha demanat aquestes mesures de protecció. Per tant, és important que això surti. Més coses. També entenem que seria interessant que hi hagués la normativa de transposició preveiés la possibilitat d'acumular les ordres europees de protecció si hi ha més d'una persona. És a dir, quan una dona se'n va a un altre país perquè se'n va a un altre país i vol aquestes mesures de protecció, possiblement la que se'n vagi sigui ella i els fills. Cadascun d'aquests tindrà la seva ordre de protecció, són individuals les ordres de protecció. Per tant, seria interessant que hi hagués aquesta acumulació perquè d'aquesta manera, quan arriben juntes, no hi hagi una diferència temporal i perquè, a més d'aquesta manera, es pugui fer a l'estat d'execució, a l'autoritat de l'estat d'execució, es pugui donar en compte de quins són els elements, diríem, d'una visió de conjunt. Una cosa tan puntual com això, la directiva estableix un formulari de l'ordre europea de protecció, però en canvi no estableix un formulari de com demanar un ordre europea de protecció. Per tant, això també s'hauria de fer. I també vam pensar que, tot i que la directiva no ho exigeix, seria interessant que tots els estats hi hagués una autoritat central que justament centralitzés totes aquestes ordres de protecció. És a dir, a nivell d'Espanya que hi hagués una autoritat central, a nivell de França una autoritat central que centralitzés i que aquesta autoritat central d'Espanya ho enviés a França i França digués a quin jutge hauria d'anar. Això són qüestions de procediment. Què passa quan s'incompleixen aquestes mesures de protecció? Aquí hem trobat també molta diversitat en els estats membres pel que fa al càstig d'aquest incompliment. En alguns casos es castigava molt, en altres menys. En molt pocs casos es considera que és un delicte greu i també encara molts menys es castiga amb penes de presó. Aleshores, si no hi ha un càstig, la mesura tampoc tindrà molt de sentit. Per tant, és important que, primera, que s'estableixi aquest càstig i, segon, que es valori quin tipus de sanció. Perquè la possibilitat, per exemple, de les multes, que és un element que també m'està valorant, el que fa a les sancions econòmiques o a les multes, què pot passar? Si la multa és d'una quantitat molt baixa,
no refrenar la persona de complir les mesures. Si la quantitat és molt elevada, el que pot passar és que repercuteixi també en la pròpia víctima, en la mesura que molt sovint el patrimoni és conjunt, és a dir, imagineu que un agressor que ha de passar uns diners a la víctima per, no sé, en qüestió de compensacions, de quantitat d'atencions, i en aquell moment diu, no, és que no et puc pagar perquè ets a pagar una multa. Doncs vaja, gràcies, t'hem fet un poc favor, no? Un flac favor. I en tot cas, el que en definitiva seria interessant, però aquesta és més un desiderat, no diré bé que no és una pròpia indicació, és que seria interessant que els diversos estats membres aproximessin les seves legislacions penals. Que d'entrada, si això passés, doncs possiblement instruments com aquests de cooperació perdrien una mica el sentit, cosa que estaria bé. Però això, com dic, és una mica la idea. En un segon gran apartat he dit que parlaria sobre els drets de la persona protegida. D'aquests drets en parlaré, però aquí conflueix una altra norma, és una altra directiva que va ser posterior a la directiva 2012/29 de la Unió Europea, que va sobre els drets de les víctimes del delicte. També ara a Espanya s'ha dictat un estatut de la víctima. Aleshores, aquí hi ha tot un seguit de drets de les víctimes que nosaltres vam, nosaltres, el professor, l'equip Ecogender, vam indicar en la transposició del llibre, la transposició de la directiva que s'havien de contemplar i que estan també en aquesta directiva. Alguns d'aquests drets quins són? Per exemple, la necessitat de que la víctima tingui la màxima informació possible, que això és molt complicat, sobretot perquè, a banda de que la informació és complicada, també la situació en què es troba la víctima és complicada. I alguna desinformació, per més que intenti transmetre's, a vegades no arriba. Per tant, la informació és molt important que sempre arribi. I en aquest sentit, per exemple, quan el primer contacte que té la víctima amb les autoritats acostuma a ser la policia. Per tant, una altra recomanació, que la policia tingui una formació adequada en temes de violència de gènere. Entre altres coses, perquè si no es pot produir el que es coneix com a revictimització o victimització secundària. En el mateix sentit, recomanem, tot i que això tampoc és pròpiament a l'àmbit de la directiva, que també ho siguin els traductors. Si estem parlant justament de que una víctima passa d'un estat a l'altre, és important també que els traductors tinguin aquesta formació especialitzada, que es facin aquí el context, la idea del que sigui, i quan una víctima expliqui què és el que vol dir, ho hagi d'explicar a la policia, sàpiga una mica quin és el context en què es dona una violència de gènere. Pel que fa a la informació de la víctima, un dels elements importants és informar la víctima de la situació processal de l'agressor. La situació processal de l'agressor, és a dir, en quin estat està. Per què? Perquè això, en general, és important, però sobretot per la víctima ens pot donar una idea del nivell de risc en què es troba aquesta víctima. I finalment, l'assistència gratuïta. Entenem que és, donada la complexitat, com esteu veient, del que estem explicant sobre l'Obra Europea de Protecció, donada tota aquesta complexitat, també entenem que és molt important que es garanteixi aquesta assistència jurídica gratuïta, perquè si no les víctimes realment serà difícil que se'n surti. I finalment, altres indicadors que hem afegit es fan referència a la supervisió de l'execució d'aquestes mesures de protecció, com hem vist el tema dels braçalets, d'aquestes... Els problemes que planteja el de funcionar a través del satèl·lit, dels diversos mecanismes, doncs, són interessants, però s'ha de plantejar els problemes que tenen. Altres mesures, entenem que és important que les mesures penals vagin acompanyades de mesures socials, com per exemple albergs, ajuda psicològica, ajuda financera, evitar l'abús econòmic, aquest tipus de qüestions. I dues qüestions més en general, la formació dels professionals que estan lligats a la violència de gènere i després temes estadístics, les dades estadístiques. També entenem que és important que hi hagi dades estadístiques sobre les ordres europees, tot el que fa referència a violència de gènere i sobretot el tractament d'aquestes dades que siguin les dades segregades per sexe. Perquè a vegades hi ha dades de violència en alguns països en què no se segrega si és violència de gènere o simplement violència general. I, sense més, si voleu alguna aclaració més, us recomano que llegiu el llibre, que com dic, el teniu a la pàgina. Sandra Ramos, ara ho he dit bé, sí, que és la gestora del projecte Ecogender.
Bon dia a tothom. No està de més repetir l'agraïment a la biblioteca per la magnífica iniciativa de presentar el llibre, al rector per acompanyar-nos avui i sobretot a la doctora Freixas, que és la directora científica del projecte, que ha estat un plaer immens treballar aquests dos anys amb el seu equip i el nostre, i esperem que puguem continuar treballant perquè ha sigut una gran experiència. Com us explicaven les meves companyes, sembla mentida que una cosa tan lògica com és que una persona que tingui una protecció a un país membre, a un estat membre, i creu-li al del costat, la continuï tenint. Heu pogut observar el nivell de complexitat, sobretot jurídica, que té aquest tema, no? Però com elles ja això ho han deixat tot molt palès, jo us explicaré una mica com funciona un projecte europeu i com ha funcionat aquesta experiència de treballar quatre socis diferents, un d'ells no era una universitat, per tant, amb una dinàmica de treball diferent de la nostra, i com ens hem articulat per arribar al resultat de tenir no només aquests dos llibres que podeu veure aquí, sinó plantejats sobre la taula i davant de la Comissió Europea més projectes per profunditzar en aquest estudi. Com sabeu, aquestes dues obres científiques són el resultat d'un projecte DAFNE, és un projecte subvencionat per la Comissió Europea, en el qual hem participat quatre socis. Hem estat la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat d'Stettin, a Polònia, i l'Associació de Jutges de Bulgària. Això ens ha permès conèixer realitats ben diferents de les nostres. No? La doctora Freixas ja coneixia molt bé la Universitat d'Stettin perquè han estat col·laborant estretament amb un màster que tenien, però potser l'Associació de Jutges de Bulgària i la seva realitat tant jurídica com social respecte al tema de violència de gènere, doncs ens era una mica més aliena. I us explicaré una mica com hem treballat conjuntament i també algunes coses boniques que han passat al voltant d'aquest projecte que no estan ni en els objectius del projecte, ni en els deliverables, ni en els milestones, no? Que són les fites que hem d'aconseguir, que hem de presentar a la Comissió Europea, però que han succeït i que de les quals ens sentim a més molt, molt satisfets i molt satisfetes. El projecte es va organitzar al voltant de quatre reunions, cinc reunions, una primera, un kick-off meeting, com tots els projectes europeus, que es va fer a Tarragona, a casa nostra, com a coordinadors del projecte, on es van plantejar doncs, els objectius dels projectes, es va distribuir tasques, marcar fites i sobretot plantejar el primer esborrany de l'enquesta, que era el primer repte amb el qual ens enfrontaven en aquest projecte, no? Elaborar una enquesta que al final pogués recopilar tota aquesta informació que explicava la Bettina, doncs que vam poder, amb més o menys èxit, recopilar de tots els estats membres, jo crec que amb prou èxit, amb el que ens havien explicat d'altres experiències, d'altres projectes europeus, que envien enquestes a autoritats nacionals que no contesten tant com ens van contestar nosaltres. Després vam fer una reunió de seguiment a cadascuna de les seus dels diferents socis, que a més vam aprofitar, ja que ens trobàvem tots, a banda de fer el seguiment del projecte, plantejar resultats i els objectius a continuar, per convertir-los en petits workshops i convidar altres experts perquè ens acompanyessin i ens donessin doncs, una visió diferent a la que teníem nosaltres. Això ha estat molt enriquidor. El desembre de 2013 es va fer... Primer va ser Bulgària. Primer vam anar al setembre de 2013, vam fer una reunió de seguiment a Bulgària. Allà ens vam poder trobar amb persones que treballen a ONG, sobretot advocadeses, que treballaven amb ONGs que assisteixen a víctimes de violència de gènere a Bulgària. La situació a Bulgària és bastant delicada en el sentit que hi ha molt poques mesures. De fet, un dels països als quals la Neus es feia referència de que el trencament d'una ordre de protecció no tenia cap penalització és Bulgària, era un d'aquests països, i on aquestes associacions de víctimes han estat treballant conjuntament amb l'Associació de Jutges Búlgars, amb la qual era sòcia del projecte, per poder trobar un acompanyament o ajudar aquestes víctimes que, si bé era difícil atendre-les a Sofia, la capital, en un país on té un àmbit rural molt extens i on les comunicacions no són massa fluides i on els pobles rurals queden molt, molt lluny de la capital i on, a més, culturalment
probablement els agents, els operadors que tracten, tant la policia com advocats, com jutges, tenen una visió de la violència general no com la percebem ja nosaltres com un problema social a resoldre, sinó com un problema privat de casa seva. Moltes vegades doncs, es troben en situacions difícils de resoldre i d'accedir a aquesta justícia. Això va ser una experiència molt enriquidora, sobretot perquè les ONGs allà van manifestar que els semblava molt bé una ordre de protecció europea, però el problema que tenien és que elles ni tan sols estaven protegides dins del seu país. I, per tant, aquesta ordre de protecció europea els semblava fantàstic, però és que ni al seu propi país. No? Això jo crec que va ser bastant impactant, inclús pels propis membres de l'equip de l'Associació de Jutges de Bulgària, perquè després la seva implicació en la transposició de la directiva a la seva legislació local, nacional, vull dir, ha sigut molt important i ha aconseguit algunes fites molt interessants als quals realment ens sentim molt orgullosos. Després, al desembre del 2013, es va fer una altra reunió de seguiment aquí a Barcelona, a la seu de la Fundació. Era la caseta que tu que li dieu? Va ser aquí els amics de la UAB. Això, els amics de la UAB, ens van estar a la mar de ben acollits. I vam tenir dues convidades d'excepció, perquè ens va acompanyar una jutgessa del Consell General del Poder Judicial, la Carmen Rodríguez Medel, que a més és experta en cooperació penal internacional. I a més va venir també una tècnica del Ministeri de Justícia d'Espanya, la Irene Fuente Taja, ara no és que tenia uns noms, la Irene Fuente Taja, que estava en aquell moment treballant sobre la norma de transposició espanyola de la directiva. Per tant, vam poder conèixer els treballs de transposició i fer les nostres aportacions, i la jutgessa de Carmen Martínez Pérez també ens va donar una visió molt integral i molt exhaustiva, no? Perquè coneix molt bé el tema de la cooperació judicial. I, a banda dels nostres treballs de seguiment, doncs, també per als amics de Polònia i Bulgària va ser una experiència molt interessant doncs, conèixer de prop aquestes dues persones que van estar acompanyant-nos i que van ser tècnicament molt potents, no? Les seves xerrades. Juliol de 2014 vam estar a Polònia, on vam estar treballant també amb altres professors i alumnes del doctor Castro, que és el líder del projecte a Polònia, que també han treballat directament amb molta intensitat amb jutges, advocats i fiscals de Polònia en la seva llei de transposició, i també han pogut fer les seves aportacions amb els grups de treball. I la reunió final la van fer a Brussel·les el passat mes de març per presentar els informes. A banda d'això, també van fer tres workshops, perquè la idea d'aquest projecte era, a banda del nostre treball, era poder fer la màxima difusió del treball que estàvem portant a terme i dels seus resultats. Com una de les coses maques que han passat durant aquest projecte és que hem entrat en contacte amb moltes altres persones, entre elles una professora de la Universitat de València, experta en dret processal, que és l'Helena Martínez, que a més té un projecte que també estudia l'Ordre Europea de Protecció, però a nivell espanyol, és un projecte del Ministeri, no un projecte internacional. Vam organitzar conjuntament amb la Universitat de València, tot i que no formava part del projecte, però amb aquest esperit de col·laborar, i les dues universitats d'aquí, un workshop de tres dies a València, on van estar convidats jutges d'enllaç de diversos països, jutges i fiscals de diversos països, que va inaugurar que llavors era el fiscal general de l'Estat, gràcies a la Teresa, que a més va ser un honor, no?, també que inaugurés el nostre congrés. I a més també ens va acompanyar, que ens ha acompanyat també a la conferència final, la Carmen Romero, se m'ha anat el nom, la Carmen Romero, que era eurodiputada i que va ser una de les ponents de la directiva. La Carmen, a més, ens dona una visió de l'origen de la directiva, de les dificultats que van tenir per poder aprovar aquesta directiva, de les resistències dels estats membres i de la pròpia comissió perquè sortís endavant la directiva, i això també, aquest background de com es va fer la directiva i quina resistència es va trobar, a vegades també et fa entendre una mica millor perquè el text és com és i té a vegades les carències que hi hem trobat i hem especificat.
L'experiència a València va ser molt enriquidora, hi havia jutges o fiscals de gairebé la majoria dels estats de la Unió Europea, jutges d'enllaç, com he dit, altres professors universitaris, i també hi van assistir molts jutges específics de violència de gènere dels diferents tribunals espanyols. Una de les coses que van constatar és que, a pesar de que aquí la visió que tenim sobre la violència de gènere és que és un gran problema, que queda molta feina per fer, el que nosaltres vam veure a València, un dels resultats que vam veure és que som un dels països més garantistes en matèria de protecció de víctimes de la violència de gènere a la Unió Europea i el que vol dir que probablement al món. I ens va acompanyar també un inspector de policia responsable a nivell de tot l'estat espanyol en temes de violència de gènere, el senyor Zurita, que ens va dir que probablement només el 30% de casos de violència de gènere al nostre país es coneixien. Vull dir que imagineu-vos si queda una feina titànica per fer aquest respecte a l'estat espanyol, la feina titànica que queda en països on la protecció és molt inferior al nostre. Però bueno, això ens encoratja a continuar treballant en aquest tema. I també es van fer dos workshops molt interessants a Polònia i a Bulgària. El de Polònia va assistir l'equip de la UAB, la doctora Freixas, i el de Bulgària hi vam assistir l'equip de la URB, i amb una altra professora, i a més vam tenir l'oportunitat de discutir els nostres punts de vista amb el viceministre de Justícia de Bulgària, perquè gràcies a la participació en aquest projecte de l'Associació de Jutges de Bulgària van estar cridats a audicions, no?, al Ministeri de Justícia per col·laborar amb la llei de transposició, i una de les coses que han aconseguit és que en el moment en què es trenca una ordre de protecció estigui penada, cosa que abans no passava, i han modificat la seva llei d'enjutjament criminal, el seu codi penal, que crec que és un gran èxit per nosaltres. Altres coses que han passat, a banda d'aquesta, que crec que és molt significativa, això ens ha donat a veure que, si bé pot estar qüestionada l'efectivitat de l'ordre de protecció, només l'efecte que ha produït en altres estats membres de modificar les seves pròpies legislacions nacionals per adaptar-les a la directiva, aquest efecte tractor, aquest efecte homogeneïtzador, doncs ja ha estat un èxit bastant considerable. I a nosaltres ens ha permès, per exemple, l'oportunitat de treballar amb el Comitè de Seguiment del Protocol de Violència de Gènere de l'Ajuntament de Tarragona, que ara ens conviden i tenen una visió docent o jurídica que abans no tenien, i nosaltres tenim una visió més sociològica i des d'altres punts de vista, doncs, que potser també ens mancava, com per exemple quan les assistents socials, les treballadores socials, el primer que et pregunten és: i la víctima ha de dir on va? I clar, evidentment, si has de fer una ordre de protecció i de restricció a una persona, doncs les que no tinguin fills ho demanaran mai. Són coses que des del punt de vista jurídic nosaltres mai ens havíem arribat a plantejar, però bueno, és molt interessant. I no m'enrotllo més, que si no podria continuar parlant. I us agraeixo la vostra atenció. Per acabar la presentació, el doctor Pons Mayos, professor de Filosofia Política de la Universitat de Barcelona, ens donarà la perspectiva externa al projecte. Gràcies. Gràcies, rector, gràcies, Teresa, per aquest acte que almenys té tres moments, que diré breument, una mica intempestius per a mi, i que vull ressaltar-los al principi. Primer, que se'm demani de parlar en veu alta en una biblioteca, no? Gràcies als vidres d'això hem superat allò que no em demanin que callis, que aquí es ve a llegir en veu baixa, no? Van pujant, eh? El segon és que se'm demani, bueno,
a un tio, a un home, que parli de violència de gènere. Bé, està superat, però no deixa de ser també un element rar, que també el de la biblioteca està superat, i que val la pena mencionar abans de... Bueno, mencionar. I el tercer, que penso que realment és l'important, que se'n demani a un professor de filosofia, sí, política, etc., però de filosofia, que parli amb un tema realment jurídic, molt concret, on s'hi juguen no abstraccions, sinó concrecions duríssimes, i que pugui dir la seva, no? Ho agraeixo extraordinàriament, no per mi, sinó per la filosofia, que si no se li fa aquesta mica d'ajuda i bueno, i ella respon d'alguna manera, ho tenim malament. Bé, dit això, per explicar una mica també la meva estranyesa, que anava augmentant a mesura que el acte avançava, diré un parell d'unes quantes coses. A veure, la violència de gènere no en sóc expert, és una realitat que hem vist estesa i poc visibilitzada. Aquest és un gran esforç de Progender. A mi m'agrada citar a la Laura Román, que és una de les coordinadores, a la doctora Teresa Freixas, penso que ho diu molt bé. Diu, l'ADN patriarcal y andocéntrico que caracteriza nuestras sociedades ha ocultado esta lacra, la violencia de género, bajo la pantalla del anonimato y de una malentendida intimidad personal y familiar que ha revestido de inmunidad el ámbito privado. Un confinamiento sustentado a base de miedo, del temor al rechazo y de la dificultad de transgredir las pautas culturalmente establecidas, con un resultado perverso, el de la víctima revictimizada por la institucionalización del silencio. Em sembla realment una bona expressió, una bona descripció d'aquest drama bastant quotidià que no surt ni la part que toca de l'iceberg, però cada vegada ho veig més, les estadístiques són punyents, 23% com a molt, 30% acaben arribant potser a una denúncia o fer-se públic, potser són més, etc. Per tant, la meva manera de veure-ho és que la violència de gènere és tan present, notin vostès, en la llar familiar, en la intimitat, en els vincles familiars. Sembla que una estadística és que el principal maltractador sol ser molt proper, numèricament, tant per cent, no és algú llunyà, és algú que coneixes, amb el qual t'hi has relacionat, etc. Per tant, en la llar, l'activitat, vincles familiars, però també en la vida pública, no se'ns escapa. És un fenomen tan complex que va des de la subordinació o la discriminació comunament acceptades, aquella cosa que a vegades hi ha gent que diu home, això no és tan important, no? A la brutalitat més gratuïta, l'agressió més gratuïta, desfermada i brutal. És tot aquest enorme espectre, no? Sembla que es vincula a coses tan llunyanes, o potser no tant, com d'una banda el desig, i alhora el menyspreu o inclús l'odi, i l'odi i el menyspreu fins i tot a qui es necessita i al que es desitja. Hi ha una ambigüetat aquí tremenda. La violència de gènere bascula entre el rebuig que nega tot reconeixement, tu no ets res, coses així, i la compulsió de posseir absolutament una persona. No, no és res, però és meva, no? Bascula entre... està associada tant a la brutalitat per mantenir uns privilegis com a la destrucció conscient quan abans que admetre que aquests privilegis no són legítims o que ets a punt de perdre'ls, no? Llavors es passa a voler destruir abans que dir, doncs mira, és veritat, ja no pot continuar el que fins ara passava. Sembla que la violència de gènere s'alimenta tant del que diran, no? Que
fa que sigui secreta, s'amagui, etc. I dels prejudicis socials, home, en fi, s'ha d'acceptar certes coses, etc. Com de pulsions molt íntimes i personals, no? És una cosa molt de psicoanàlisi, diríem, no? Bé, també té a veure sovint amb la voluntat de mantenir una situació personal còmoda i privilegiada. Això ho experimento jo, no? Ah, i ara he de posar una rentadora. Que meravellós era quan la rentadora es posava sola, que no passa, sinó que algú ho ha fet abans, no? Bé, arrela doncs en pulsions íntimes, personals, ja ho he dit, però alhora en determinacions socials i té inevitables concomitàncies polítiques i jurídiques. Per això, a l'Ordre Europea de Protecció, un dels llibres que avui presentem, es destaca el caràcter multiforme de la violència en contra de la dona, que favorece que sea un concepto polisémico, violencia de género, violencia contra la mujer, una suerte de metaviolencia, creo que está muy bien expresada, de metaviolencia, de múltiples violencias en una, que corre el riesgo de desnaturalizarse si no se aborda de manera adecuada. Bé, quina és la manera adequada de reunir aquestes coses? Bé, és múltiple. La violència de gènere, ja veig, té moltes diverses manifestacions, es camufla de moltes maneres, i clar, això jurídicament costa llavors de destapar-les i tractar-les i fer-ne llei i aconseguir que els juristes i els polítics es prenguin seriosament i es posin a treballar en aquesta línia, etc. Fins i tot aquestes formes tan complexes crec que tendeixen més a transformar-se, com l'energia, no? No es perd, sinó que es transforma de forma. De tal manera que adopta inesperades subtilitats, més que no el que potser voldria o caldria, no? Que desaparegués. En lloc de desaparèixer, es transforma d'una altra forma, no? Apareix d'una altra manera, potser menys directa, però està allí, no? Està allí present, no? Per tant, com veiem, és una violència alhora tan visceral i estructurada que fa que es persegueixin les víctimes arreu. Realment és això, no? Si la víctima se'n va de Madrid i se'n va a Viena, la seguirà? Sembla que sí. Hi ha allí un element i naturalment això donaria unes oportunitats, bueno, dona unes oportunitats fantàstiques, no? Bulgària deu ser meravellosa per una venjança predeterminada, no? Preparada, etc. Bé, doncs el que ens ocupa aquesta llei europea, l'ordre europea de protecció, està feta perquè no es puguin produir aquestes paradoxes i que a més la víctima revictimitzada no pugui sortir de casa i de l'entorn, suposant que hagi aconseguit la protecció, no pugui sortir perquè, clar, si surt, dona una oportunitat meravellosa per a ser atacada de nou o més, no? Pensin vostès que estem en un entorn d'una diversitat de països, marcs jurídics, pràctiques policials diverses, protocols concrets de seguretat a vegades incommensurables i, no ens enganyem, al darrere hi ha mentalitats i ideologies tant en els servidors públics com diverses, com simplement el conjunt de la gent, que fa que no puguis esperar que respondrà sempre amb eficàcia i celeritat a les necessitats de la víctima. A vegades això no passa, no? Bé, per tant, ja veuen, és un problema i és un problema perquè en gran mesura és encara secreta, amagada. M'agrada que en el llibre, en un dels llibres, es parla que és una veritable pandèmia, cito, que afecta a tots els estats con independència de su nivell de desarrollo, això és remarcable, con independència de su nivell de desarrollo, no podem dir la subdesenvolupada,
i passa a tot arreu i que s'inserta en tots els àmbits de la societat per encima de principis rectors d'igualtat que sempre estan allí, però que a menudo queden en meres formulacions dispositives, però gens concretes, eficaces, etc. Bé, per tant, considero que la violència de gènere és una realitat global, un clar fenomen inter. Què vull dir amb això? Perquè és un fenomen que s'està produint i que potser es produirà més, que a mesura que es barregem més, es produiran cada més, en totes les societats, cultures, constitucions, relacions socials, pràctiques polítiques, és a dir, d'alguna manera penetren tots els intersticis, fins i tot socials, de tal imaginables, de tal manera que moltes vegades no la veiem i està allí actuant, no? Bé, crec que per tant només s'ha de tractar, com es fan amb aquests llibres i amb el projecte Epogender, des d'un enfocament molt interdisciplinar, interjurídic, noti que sempre vaig repetir internacional, interconstitucional i intercultural. Crec que aquest és el background subjacent als llibres, al projecte Epogender. Crec que és un element que és el que voldria destacar abans de, bueno, si vol fer algun debat o així. Notin que la qüestió està plantejada dintre d'un fenomen intern nou i que es marcarà decisivament, que és la integració dels drets fonamentals i de les normes jurídico-constitucionals en els estats membres de la Unió Europea. La doctora Freixas i la doctora Román exigeixen, cito, una profunda revisió tanto ad intro, a cada un en el seno de los propios estados miembros, como ad extra en el plano supranacional, que hasta ahora no ha resultado que aquesta convivència, aquesta transposició pacífica, pese a todos los esfuerzos institucionales dirigidos a luchar contra esta lacra que es la violència de gènere. Com poden veure, està implicats tots els nivells i els marcs jurídics pensables. El nacional, el regional, el local, l'europeu, també l'internacional, i la governança mundial està clarament al darrere. Crec que per això cal tractar-lo amb anàlisis multinivell, com el desenvolupat per la doctora Freixas. Per què? Perquè si controles un nivell però te n'oblides d'un altre, suposo des de fora que immediatament surten monstres i s'escapa el victimador, no? I potser la víctima. O el mateix acte, no? La mateixa violència de gènere. Bé, també és destacable que tot aquest avanç que s'ha fet i que s'ha destacat aquí s'ha fet bastant en contra una mica de la dinàmica. A Brasil això provocaria una mica d'escàndol perquè allí parlen en termes d'activisme judicial, no? Activisme judicial. Algo d'això s'ha fet aquí, perquè és veritat, això ha remarcat la doctora Freixas, que, cito, la Unió Europea haya tenido que abordar el problema aún sin disponer de base jurídica directa en los tratados, mediante instrumentos tangenciales, elípticos, como es el de la orden de protección fundamentada en la cooperación jurídica en materia penal. És a dir, s'ha hagut d'enfrontar el problema sense pretendre que hi hagi una llei europea absolutament explícita dedicada a la violència de gènere, fent un, diríem, encaje de bolillos meravellós per aconseguir, recorrent a altres drets fonamentals, que s'apliqués i es pogués fer una llei o una ordre europea de protecció que a més no fos paper mullat, no? Que no sigui
que si hard, low, com deia la doctora, i tingui tots els mecanismes i reglaments desenvolupats perfectament per a que la víctima no se senti desprotegida i el victimitzador no trobi fàcils oportunitats per a, no sé, la venjança o el que sigui, no? Crec que Epogender, intentaré anar acabant ja, Epogender ha fet un gran esforç per a superar aquests problemes i fer-ho d'una manera molt interdisciplinar, interconstitucional, buscant multinivell, buscant solucions difícils. Cito també la doctora Román quan diu que conviene extender, i penso que és el que han fet en el llibres i en el projecte, extender al máximo tanto los parámetros de estudio como el propio lenguaje. Pues solo con estas licencias, diu, es decir, desde una óptica transversal y holista, se puede hacer frente a un problema que traspasa fronteras, a todo nivel, ya, interdisciplinar, constitucionales, interculturales, etc., internacionales, evidentemente, cuya complejidad que traspasa fronteras, cuya complejidad requiere de algo más que una intervención concentrada a todos los niveles para combatirlos, además de comprenderlo, ¿no? Bé, com veuen, tots sabem que les constitucions, les lleis, la manera de funcionar, fins i tot jurídicament, dels diversos estats membres de la Unió Europea respon a diverses mentalitats socials, culturals, cosmovisionals, de tal manera que calia un enfocament molt interdisciplinar, interconstitucional, intercultural, perquè es pogués avançar en aquesta línia. I la veritat és que crec que si, bueno, i a veure, podem parlar, que si no s'aconsegueix que totes aquestes mentalitats socials dialoguin i s'interculturalitzin, avançarà poc el procés interconstitucional europeu, que no esdevindrà autènticament profund, només serà el que potser encara és ara, una mera associació d'estats, de mercats i de mercaders, si em permeten. Només si es van fent més treballs d'aquest tipus, enfocaments en aquesta línia inter, perquè el fenomen és inter, es generaran lleis i organismes realment arrelats en la població europea, que acabarem sentint les institucions europees com a pròpies, com a indiscutiblement legitimades democràticament, ja saben, les eleccions europees sempre tenen poca participació, etc. No? Per tant, com veuen, interconstitucionalitat, interculturalitat s'impliquen i retroalimenten profundament, però a més la interdisciplinaritat, aquests enfocaments transversals, han estat molt necessaris. A la 4ª Conferència Mundial de les Dones, celebrada a Pequín en 1995, per exemple, propugna, cito, una nueva estrategia de acción consistente en introducir la perspectiva de género en todas las políticas y procesos públicos, de forma transversal y en todos los niveles, el llamado gender mainstreaming. Bé, acabo ja, creiem que el desmuntatge social de la violència de gènere, les seves diverses causes i infinites manifestacions, només avançarà decisivament en una societat inter que encari la violència de gènere com el terrible fenomen inter, sempre intersticis, amagada entre moltes coses, i només llavors potser trobarem, i amb aquesta línia va aquest projecte, respostes interconstitucionals, interculturals, interdisciplinars. I la veritat és que m'alegra molt, i amb això acabo, que projectes com Epogender marxin en velocitat de creuer, 4 llibres, anglès, etc., meravellós, marxin a velocitat de creuer projectes d'aquest tipus. Moltes gràcies.
Donem de nou les gràcies a tots els participants. Podríem aprofitar un parell de preguntes, una intervenció que sigui breu, i després, com fetes o no fetes les dues preguntes, m'informen que esteu tots invitats a una copeta. Preguntes? No hi ha cap pregunta, doncs... Sí, una. No, quería hacer una pregunta bien sencilla. Quizá creo que una propuesta fin, como fin último de esa discusión en medio de la Unión Europea sería la creación quizá de un código penal, que sea, no sé, puede que sea esto, pero en siendo un código penal, ¿qué cree que va a ser, qué cree que va a ser fundamental? ¿Buscar un término medio para que puedan dialogar entre todos estos países de la comunidad europea? ¿O buscar una mayor protección? ¿Qué va a fundamentar este código? Por ejemplo, si fuese un código, ¿podría ser otra cosa, otra normativa o algo así? La respuesta será muy, muy rápida. Mientras los Estados miembros no le atribuyan competencia a la Unión Europea en materia penal, no tendremos un código penal europeo. Pero sí que tienen atribuida la Unión Europea la competencia en cooperación judicial, tanto en materia civil como en materia penal. Y existen redes europeas de jueces, fiscales y otros operadores en este ámbito que intercambian sus experiencias y, por ejemplo, pues la red judicial europea en materia penal creemos que puede ser muy útil en la puesta en práctica de esta orden de protección europea. Lo que no se es consciente es que, si bien no hay un código penal europeo, sí que a través de la jurisprudencia, sobre todo del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, en el artículo 6 del Convenio Europeo, que es el que determina las garantías procesales, como este tribunal, sus sentencias tienen un efecto de irradiación hacia el sistema jurídico de todos los estados del Consejo de Europa, los criterios procesales de cómo se tienen que respetar las garantías en los juicios, cómo se tiene que proteger a las víctimas, etcétera, establecidos por el Tribunal Europeo, poco a poco van calando en todos los estados que reciben esa jurisprudencia. Hay jueces internos que aplican los criterios del Tribunal Europeo e incluso más allá, el legislador de los distintos países toma en cuenta estos parámetros que establece el Tribunal Europeo de Derechos Humanos para la reforma de sus leyes procesales. Entonces, este es el camino y el punto en donde estamos ahora, en una especie de armonización de los procedimientos penales a partir de la integración de la jurisprudencia del Tribunal Europeo de Derechos Internos en los niveles de los estados. Claro, es una fase intermedia, pero es muy importante, porque ahí es donde tenemos también el tema de las garantías de las víctimas. De hecho, aquí no está estudiado porque no es objeto específico del proyecto, pero en toda la filosofía nuestra de trabajo ha estado siempre presente la jurisprudencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos sobre protección a víctimas en materia de género, en cómo ha hecho el tratamiento específico de la violencia de género, etcétera, etcétera. Porque es a partir de la cooperación entre jueces, ya sea adoptando los criterios de interpretación, ya sea a través de estos mecanismos directos de cooperación, como es la orden europea, es por donde estamos avanzando. Es muy posible que si esto empieza a funcionar bien en muchos ámbitos, podamos llegar a convencer algún día a los Estados miembros que armonicemos más nuestra legislación penal y que incluso podamos tener un código penal europeo. Pero esto yo lo veo un poco lejos todavía, en el proceso de integración en donde estamos ahora situados. Y
sobre todo en la etapa actual de la Unión Europea, en donde la política ha sido muy sustituida por la economía. En el momento en que volvamos a recuperar la centralidad política de Europa, que hace falta que la recuperemos, es posible que podamos avanzar mejor en estas otras cosas. Eso con permiso del rector, que es de economía. Concedido. Yo hablaba sobre la problemática de que, bueno, había dicho que está mal decirlo, el hecho de que la mayoría de víctimas sean de partes de fuera de aquí, de países fuera de aquí, entonces toda la multiculturalidad que hay. O sea, ¿cómo se podría solucionar el tema de que, por ejemplo, todas esas víctimas que han recibido protección aquí en un país europeo, qué pasa a la vuelta de sus países? Si sí, podría haber una cierta cooperación, no solamente de los estados europeos entre ellos, sino que de todas esas personas europeas que están aquí, pero que decidan en un momento dado de su vida volver a sus países y ahí no tengan esa protección. O sea, ¿qué mecanismo se adoptaría? Pregunta interesantísima. Interesantísima, porque yo siempre digo lo mismo, es que estamos viviendo un poco en un lugar privilegiado, por decirlo de alguna manera, y un poco fuera de los mecanismos del resto del mundo. De momento, la única cosa en la que tenemos para poder operar frente a terceros países, que les llamamos los exteriores a la Unión Europea, es a través de los acuerdos de asociación, de cooperación y de promoción del desarrollo. El reglamento que regula esta acción exterior de la Unión Europea prevé que dentro de lo que es las medidas que tenga que tomar la Unión Europea con el resto de países tiene que haber unos ítems que tienen que incluirse en los acuerdos que haga con los terceros estados: derechos humanos, género, protección a víctimas, etc. Y que incluso un porcentaje de la ayuda económica, si esos acuerdos llevan ayuda económica, tenga que ser dedicada a estos temas. Esto existe, esto es pequeñísimo, es muy pequeño. Y es muy pequeño porque, si bien esto lo podemos introducir en los acuerdos, después, ¿cómo controlamos la ejecución de esos acuerdos? Es decir, ¿qué mecanismos podemos tener para comprobar que realmente los acuerdos funcionen de acuerdo con la finalidad para la cual han sido establecidos? Uno de los mecanismos que hemos pedido, cuando digo hemos, es porque trabajamos también varios de nosotros a través de redes internacionales y hacemos peticiones expresas. Hemos pedido que los destinatarios de los acuerdos puedan participar en los observatorios de ejecución, porque no nos fiamos muchas veces de las autoridades de los estados con los cuales se han hecho los acuerdos de cooperación, qué destino le van a dar a los fondos y cómo se va a hacer. Entonces hemos pedido que los destinatarios puedan participar en los organismos de control de la ejecución. Claro, entonces esto algunas veces conseguimos que se coloque ya dentro del acuerdo, pero no siempre, no siempre. Y es muy incipiente el tema, considero que ha dado usted en el clavo del problema, si estamos hablando de un mundo globalizado en el cual Europa quiere ser un actor global. Precisamente ayer presentamos un proyecto para cuatro continentes y con 23 estados de África, Europa, América y Asia, en el cual lo que queremos, el lema del proyecto era: desde las fronteras nacionales y regionales, en el sentido de la región continental, hacia la justicia global. Es decir, ¿cómo podemos extender estos necesidades de poder tener unos sistemas jurídicos más justos en el mundo, utilizando los mecanismos que ahora tiene la Unión Europea, porque ahora, desde el Tratado de Lisboa, tiene competencias en acción exterior, que antes no las tenía? Bueno, a ver, iremos impulsando, iremos trabajando en esta línea, aunque somos muy conscientes de que los avances van a ser, como siempre, puntuales, limitados, que costarán mucho y que habrá que ir encabalgando uno sobre el otro para poder tener un poquito de eficacia. Sí, yo tenía una pregunta. Desde el derecho comunitario, ¿qué avance se puede hacer sobre qué formación tiene la policía? La habéis comentado un poco por encima, ¿no? La víctima, lo primero que se encuentra es la policía
¿qué formación tiene esta policía y qué avances se puede hacer? No sé, el otro día, bueno, estaba pensando hace pocos meses, que desde luego no, seguro que no todos son iguales, pero desde el tuit oficial de la Guardia Civil se hacían tuit, ¿no?, equiparando las víctimas de la violencia de género, de hombres y mujeres, ¿no? Entonces a mí me sorprendió mucho de que, cómo están abordando la violencia machista, porque llamémosla por su nombre, los organismos policiales, y si en este proyecto se hacen recomendaciones por esta línea. A ver, en el proyecto, la verdad es que este tema lo hemos tratado poco, porque lo que se trataba es básicamente de las directivas, perdón, las medidas que estaban previstas en la directiva. Pero sí que hemos hecho recomendación en este sentido de que es importante, y me consta que al menos en España hay unidades específicas que tratan, que están formadas para tratar la violencia de género, para que cuando llegue una víctima pues sepan cómo tratarla, sepan que, cómo darle la información, indicarle qué pasos tienen que seguir, porque la verdad es que efectivamente es un calvario. Después de todo el historial, cuando consiguen llegar, hay víctimas que se encuentran con, pues esto, con toda esta institucionalización, que deciden que es que no les saca cuenta, que no quieren volver a explicar 10 veces lo que les ha ocurrido, no quieren, y que además el momento en que se llega a la policía, en que la denuncia, es cuando hay momentos de crisis, cuando son, es más grave. Entonces, claro, hay que darles mucha información, y no solo ya la policía, sino que también tengan pues, otros profesionales que se encarguen del tema. En cuanto a esto, la recomendación que hemos hecho nosotros es formación, sin más, porque, como digo, no forma parte del ámbito de nuestro trabajo. ¿En el proyecto hemos tenido una? Sí, en el proyecto teníamos incorporada una Mosso de Escuadra que muchas veces nos daba como la visión de la realidad, porque desde el mundo del derecho pues uno hace sus planteamientos, sus propuestas, pero luego pues esto, es importante saber el día a día con lo que se encuentran, cosas que tú das por supuesto y que luego, no, esto es que no es así para nada. Entonces teníamos una que era una responsable, que era la encargada de temas de género y que nos ayudaba muchísimo para eso, para tocar el pie en el suelo, para determinadas cosas que nosotros decíamos, bueno, pues esto no. Como lo que he comentado antes Sandra respecto de las mujeres, cuando decía, no, es que si una mujer está sola, le sale más a cuenta irse a otro país y no decir al agresor dónde está. Porque ¿dónde la va a buscar? No lo sabe el agresor, pero si tú le dices, no, es que tiene una orden de protección para irse a Italia, y dirá, ah, pues para allá que me voy. Entonces, lo que nos decían ellas, por ejemplo, digo más que nada para que veas que lo importante es la realidad, ¿no? Nos decían, en cambio, si tienen hijos, entonces sí, porque si se llaman a los hijos, por el tema de que tienen que estar en contacto con el padre, tienen que decirles dónde está, y entonces sí que es súper importante la orden de protección. También el hecho de que seamos conscientes de que la policía es la primera institución, el primer punto de encuentro entre la víctima y todo el proceso judicial, fue lo que nos hizo plantearnos que realmente la policía es muy importante. Incluso más en otros países, estaba pensando, creo que es Estonia, pero me podría equivocar, que justamente las barring orders, estas a las que he hecho referencia antes, las dicta la policía. En Austria también. Lo que pasa es que Austria no es penal, pero bueno, quiero decir que en este ámbito. Es decir, en algunas medidas, algunas de estas medidas, pero de corto plazo, es la policía llega, se encuentra esta situación y dice, usted fuera de su casa durante 3 días, o durante 24 horas, porque son así súper cortas, por lo cual la policía tiene que estar muy concienciada y muy formada. Y ahora voy a hacer una reflexión un poco general, que es decir, todas estas medidas jurídicas, si no hay, y no es una formación ya de la policía, pero de toda la sociedad, no tiene sentido. Pero es que esto como cualquier norma, es decir, la norma, si la sociedad, la educación, la formación de la gente no va unida, no tiene mucho sentido, porque no se cumplirán, porque no tendrán sentido. Siento no poder ser más específica, pero es que esa es hasta donde hemos llegado. Si alguien quiere añadir algo más. Y después no nos engañemos, en este caso es muy importante la voluntad política que se refleja en un presupuesto. Nosotros tenemos una ley integral de violencia de género que trata el fenómeno o el problema de la violencia de género desde muchos ámbitos, haciendo especial incidencia en la formación de todos los actores, es decir, cuerpos de seguridad del Estado,
personal sanitario, médicos, psicólogos, trabajadores sociales, etcétera, etcétera, en el momento en que tú no dotas presupuestariamente esa ley y por tanto se deja de hacer formación a todos los niveles, desde en los colegios pues, con asignaturas que fomenten la igualdad y todos los actores reciban una formación específica, bueno, aún así nuestro país, que es un privilegiado en este tema y que tiene un nivel de concienciación bastante elevado, lo tiene porque ha habido inversión en eso. Cuando deja de haber inversión, los retrocesos también se notan y acaban apareciendo tweets como el que mencionabas, equiparando la violencia de género, ¿no? Eso también hay que tenerlo en cuenta. Podemos legislar mucho, pero luego si las leyes no se dotan... Una pregunta, ¿sí? Sí, antes has dicho que bueno, a nivel europeo e incluso del mundo, España ha destacado por sus medidas de protección o seguridad. ¿Esto tiene algo que ver también con la cantidad de víctimas de violencia de género? ¿También es mayor o no tiene nada que ver? ¿Qué es lo que ha...? No, tiene poco que ver. La última, la encuesta que pasó y lo que consta en el Eurobarómetro que hizo la Agencia de Derechos Fundamentales para la Unión Europea, creo que fue el año pasado, en 2014, sí, la FRA, apareció el tema, que después claro, hay que leerlo de muchas maneras, en que nos pensábamos que la violencia de género tendría que ser por definición mucho mayor en el sur que en el norte de Europa, y no, ¿eh? Es decir, y no. Hay una violencia de género en el norte de Europa increíble. Ellos tienen instrumentos legislativos, a veces más antiguos, a veces no, que los nuestros, y por lo tanto no deriva de ahí, de que haya más o menos víctimas. En el fondo deriva de la presión social y de la capacidad, digamos, de respuesta que tienen los actores políticos al respecto. Porque no por la cantidad. Sí, allá la última que está haciendo su tarde. Y el tema de entidades consulares, hablando de terceros estados a nivel internacional, sobre una persona que tenga la doble nacionalidad, en este caso, por ejemplo, yo soy argentino y aparte tengo la nacionalidad española. En el caso de Argentina, por ejemplo, cuando hay problemas de violencia de género y tal, un argentino o una argentina, sea el caso, a veces tiende a recurrir a su segunda nacionalidad, en este caso la española, y el tema del consulado a veces se niega en ese aspecto a darle una protección a que acceda a esa jurisdicción española, donde pertenece legalmente, y la remite a sus entidades nacionales, por ser argentina. Entonces, ante esa negativa se puede hacer algo, hay una obligación en cuanto a esas entidades consulares tengan que dar una asesoría legal o una protección más efectiva que la propia nacional en la que vive. Es muy complicado técnicamente esto, porque estamos hablando de terceros países. Estamos hablando también de una persona que tiene... De una persona que tiene nacionalidad española. La protección consular depende de la que quiera dar cada país, en principio. Después lo que hay es un derecho a la protección consular, que es un derecho de ciudadanía europea, a partir del cual cualquier persona que tenga la nacionalidad de cualquier Estado miembro de la Unión Europea, si no tiene una representación consular accesible en el tercer país en el que se encuentre, puede acudir a la de cualquier Estado miembro de la Unión Europea, que le dará la misma protección que da a sus propios nacionales. Pero yo no he visto todavía, hicimos un estudio de protección consular de los 24 Estados miembros de la Unión Europea. Claro, esto siempre lo reflejas, digamos, de cara a terceros países, porque la protección consular no se da entre Estados miembros de la Unión, sino frente a terceros. Y en ningún acuerdo de protección consular estaba como ítem la violencia de género. Ese es el tema de Argentina. En ninguno. No es que no se realice, se realiza de una manera, de una forma muy pobre, ya que sí. Las entidades consulares, sí. En la medida de lo posible, no quieren interferir en eso. Entonces, mayormente pasa que nosotros los españoles también argentinos, como gallegos o todo. Cuando una argentina o un argentino está casada con un gallego, mejor te metas en el tema de protección en cuanto a consulado y tal, porque el consulado te lo niega de una, te remite a la autoridad correspondiente, sí. y la policía o la administración propia. Sí. Porque ellos se mantienen bajo la protección de que son españoles y no quieren tener conflicto. Vamos. Sí, porque, repito, la protección consular hasta ahora, hasta hace nada, hasta algunas normas de Unión Europea,
sobre ello, estaba considerada como un ejercicio de soberanía de los estados. Y entonces cada estado daba la protección consular que quería. Es muy distinta la protección consular que ofrecen unos estados que otros. Es muy distinta. Porque hay países en donde hasta incluso te pueden pagar una cantidad de dinero para que te puedas regresar a tu país, mientras que en otros puedes tener un problema gordísimo y eso no entra dentro del acuerdo de protección bilateral, porque son acuerdos bilaterales. Y a mí lo único que se me ocurriría en este caso, si pudiera, si me encontrara una situación parecida, sería el ver primero dónde estoy, en qué parte del territorio del tercer estado estoy, cuáles son las representaciones consulares accesibles que pueda tener ahí, si tiene al lado una española, olvídese, pero si no tiene al lado una española, mire en las páginas web de los respectivos estados hasta dónde llega cada uno de ellos la protección consular que te puedan dar, buscar la que le vaya mejor y irse al consulado de cualquier otro estado miembro de la Unión Europea, porque como ciudadano europeo le tendrán que atender. Es lo único que se me ocurre, porque estamos todavía ahí en mantillas, estamos en mantillas. Estamos en un mundo globalizado, pero que no tiene todavía las respuestas jurídicas globales que tendría que tener. Y esta sería un poco la reflexión de fondo. Doncs molt bé, ara sí, acabem l'acte. Moltíssimes gràcies a tots per l'assistència. L'interès que haveu demostrat en la fase final de les intervencions i les preguntes. Molt bona tarda.